Hola, el meu nom és Sònia i llegiré un fragment del Teu nom és Olga, de Josep Maria Espinàs. Estimada Olga, et deia que mai no ens havíem imaginat que podies no ser normal, però la veritat és que ni després de néixer tampoc no ho vam sospitar. No havíem sabut preveure, ni ho sabíem veure. No teníem cap experiència. Probablement el tocòleg sí que ho va veure de seguida, però no ens va dir res. Ningú no ens va dir què passava fins al cap de bastant de temps. Moltes setmanes, gosaria dir mesos, quan començava a ser massa evident que les teves reaccions no eren les habituals. Devien actuar amb tanta ignorància i tanta innocència que els parents i el pediatre van haver de patir molt. I em sap greu ara no haver-los pogut ajudar una mica. Al capdavall, el doctor Renau, el pediatre, que era un home de bé, ens va dir un dia que potser no tindries, Olga, gaire capacitat per estudiar, però que podia ser una mestresseta de casa. Només en aquell moment van començar a obrir els ulls. Per què es gosava prognosticar ja que en el futur no series una bona estudiant? Vist des d'avui, penso que aquella ambigüitat, aquell deixar passar el temps perquè maduressin i molt a poc anessin descobrint la veritat per nosaltres mateixos, sense una sentència de cop, va ser positiu. I la típica rebel·lió contra el diagnòstic va ser mínima. No et van etiquetar, estimada Olga, per a presentar-te enfront de nosaltres d'una manera massa ràpida i inapel·lable, com una desgràcia. Vam tenir temps d'anar convivint amb les preocupacions, d'aprendre que ens demanaves esforços especials i quan definitivament ho vam saber ja formaves part de la nostra normalitat. Hauré de dir-ho, perquè és veritat, no va ser cap drama. A casa no hi ha hagut mai cap discussió, ni cap crit, ni desànim per causa teva, Olga. I mira bé que no dic culpa, sinó causa. A vegades em sembla estrany que en cap moment no ens féssim la pregunta irritada. Per què? No té sentit preguntar-nos per què ens ha tocat a nosaltres, si al mateix temps no ens preguntem per què t'ha tocat a tu. I fent-nos alhora les dues preguntes, la resposta ha de ser per força inútil i és substituïda per la serena acceptació de l'atzar de la vida. L'atzar, doncs, ens ha unit.